Després d'aquests combats, com es va acabar la guerra? Durant 2 o 3 mesos, durant la guerra, es va donar una situació interessant a Lugansk. No hi havia aigua corrent, la teníem que anar a buscar nosaltres. Menjar tampoc hi havia molt, estant l'exèrcit a prop era difícil aconseguir-n'hi de vegades. No hi havia electricitat tampoc, no hi havia cap tipus de subministres excepte gas. Tampoc hi havia cap connexió amb l'exterior, per la qual cosa ja no rebíem la informació pels mitjans de comunicació, les xarxes socials. Rebíem informació de l'exterior per gent que arribava a Lugansk i ens contava el que passava, com es feia segles enrere. Per aquest motiu era com si la gent estigués més a prop uns dels altres. És interessant també el cas d'una veïna que teníem. Ella al principi no va assistir al referèndum, no confiava en el que els russos anaven a fer. Llavors, després de que les forces separatistes prenguessin control dels mitjans de comunicació i desconnectessin la senyal de la televisió ucraïnesa i només es pogués veure la televisió russa, al cap d'unes setmanes de veure-la, aquesta noia no parava de repetir la propaganda russa punt per punt. Després d'això, com no hi havia electricitat, la televisió va deixar de funcionar i en 2 setmanes més aquesta noia ja tornava a la seva mentalitat anterior i un cop va tornar a haver-hi electricitat i la televisió russa va tornar, una altra vegada parlava des de la perspectiva russa. Quan es produïen els acords de Minsk, al setembre a Lugansk encara hi havia combats, a la ciutat de Lugansk queien algunes bombes, jo vaig estar a metres d'una quan va caure, l'ona expansiva va arribar a la finestra on estava. Tot i això no puc dir que la ciutat estigués destruïda, a vegades algun edifici rebia un impacte o una casa cremava, però no estava la ciutat arrasada. I després dels acords de Minsk, clar, tots els cables i les estacions elèctriques estaven trencades, llavors a poc es va anar restaurant tot. Durant la tardor i l'hivern, l'electricitat, internet, tot va anar tornant una mica a la normalitat d'abans. Després de cap d'any va venir a Lugansk el grup Wagner. Durant una setmana es quedaven a dormir a una residència d'estudiants d'un institut de la ciutat, prop d'on jo vivia, els veia passar cada dia i aquell territori estava molt protegit. De nit inclús passejaven amb fusils vigilant la zona. La raó per la que van venir era perquè hi havia un líder dels separatistes a Lugansk, el seu malnom era Batman, el qual estava guanyant molta influència i molt poder. Això a Rússia no agradava, llavors va venir el grup Wagner, el van disparar, el van matar i en una setmana van tornar a marxar. Per aquest motiu tenien tantes armes, ja que no sabien quina seria la resposta dels separatistes.